tardes. Que esteu celebrant una exposició de fotografia. Sí, una exposició de fotografia que organitza el Club de Fotografia de Fraga i en relació al calendari que es va ficar a la venda aquest any. El calendari són hi havia 12 fotografies, una per mes. I hem volgut que la gent de Fraga vegués les fotografies que s'havien fet a més, que n'hi ha de molt majes. Està, per exemple, la de la porta de missa, que és preciosa. Li han donat un toque antigu. Thank you.